Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme. Avui us vull parlar una mica més dels viatges xamànics. D'on anem amb aquests viatges? De fet, tots els xamanismes hi ha una cosa com a mínim que tenen en comú i és la destinació dels viatges. El que fem en el viatge xamànic és entrar en una realitat no ordinària i aquesta realitat normalment la dividim en tres planos, el superior, el mitjà i l'inferior. Que quedi clar que aquestes denominacions, inferior, superior, no tenen res a veure ni amb la qualitat ni amb la importància d'aquests planos. Simplement podríem dir el món de dalt, el del mig i el de baix. Importants ho són els tres. El que passa és que anem a un altre segons el moment o les circumstàncies. A tots tres ens poden ajudar amb el mateix tipus de conflictes, de dubte o simplement donar-nos una guia, una perspectiva diferent de la vida. Com hi anem als tres mons? Bé, per anar-hi hi ha diverses maneres. Per començar s'ha d'entrar un estat de trànsit i la pregunta seria com s'hi entra. Bé, vull explicar el que és més popular darrerament. La gent hi està entrant molt a través de les plantes al·lucinògenes, com per exemple l'aixahuasca, que és una de les més populars. Per popular no vol dir imprescindible ni que sigui l'única manera de fer-ho. De fet, hi ha moltíssims, la majoria de xamanismes que no funcionen així. Jo no ho faig així. Ni que jo sàpiga es feia en els temps ancestrals de la tradició nòrdica. És una cosa que s'ha fet molt popular, suposo que ve una mica de que en els anys 60-70 totes les lectures de Carlos Castaneda amb les experiències tingudes amb substàncies, experiències espirituals, de revelació, han influït. I a més sí que és cert que al sud i al centre d'Amèrica hi ha encara moltes tradicions que fan servir plantes màgiques i el que ens ve d'allà ens ve en castellà i a la gent li és més fàcil d'assimilar que les coses anglosajones. Vull que quedi clar, però, que no tot arreu és així, En moltes tradicions, l'estat alterat de consciència per entrar a la realitat no ordinària s'assoleix a través de càntics, de danses, de moviments naturals, de molt del tambor, sonalls, coses tipus maraques, etc. El tambor precisament és una de les coses que més ajuda per la vibració que té. I a més, aquesta vibració ens recorda molt el nostre propi batec del cor i ens connecta alhora amb el batec de la terra mateixa. Més endavant us faré un vídeo on us gravaré un viatge de tambor sencer, curtet, perquè pugueu provar-ho vosaltres a casa i al principi us el guiaré una miqueta. Avui només explico les línies generals, perquè abans que us hi poseu, millor saber on aneu. Aleshores, aquests tres mons, dalt, mig, baix, de per si acostumen a tenir, i repeteixo, en general, en tots els xamanismes, unes característiques especials a cada un. Anem al món inferior, què ens hi trobaríem? Doncs guies i energies més dels tipus animals, plantes, roques, energies més relacionades amb el que és la terra, la natura. Ens hi podem trobar altres éssers que ens trobaríem amb altres mons, però en general serien més aquest tipus d'element. Tinguem en compte també que el nostre ser inferior, el ser, no el món, és on s'allotgen subconscient i inconscient. Per tant, aquest món inferior es considera que és ideal per sanar els traumes, les emocions reprimides del passat, que ens dificultaven avançar i ni tan sols sabíem per què, etc. Per tant, aquí baix és un lloc perfecte per fer aquest tipus de transformacions, perquè és un lloc de transformació i sanació. Sobretot d'aquestes coses antigues, profundes, nostres o heretades. El món inferior és també un lloc idoni especialment pels problemes de sanació física i també quan tenim algun conflicte relacionat amb els temes del món més material. De totes maneres, els tres mons no són excloents en quant a éssers o experiències. Això només són unes caracteritzacions genèriques del que seria més habitual. Com anar, aleshores, cap al món inferior? La direcció és cap avall, cap a dins de la terra, i haurem de trobar una entrada per baixar. És a dir, a través de les arrels d'un arbre, del sot d'un pou, del forat deixat per un animal, d'una petita cova a la roca. Tot això ho fabriquem nosaltres? Sí i no. Jo el que faig, i ho aconsello amb molts xamans de tradicions diverses, és visualitzar-me en un paisatge conegut,
on tu et sents a gust i potser sents una connexió especial amb aquell lloc. Encara que només hi hagis estat un cop ja val, Aquest punt de partida et pot servir per qualsevol viatge sense importar la destinació. És una bona manera de començar a entrar en aquest estat. Potser no serà exactament com el lloc real, però aquí és on fem la transició i on trobem el lloc per entrar cap avall. Una entrada trobem que o bé ja hi és en el paisatge original o en aquest estat de trànsit d'alguna manera apareix per nosaltres. Aleshores, un cop entrem, sovint tenim la sensació de baixar per una mena de túnel fins que surts a l'altra banda, que és el món inferior. Com hi baixes per aquesta mena de túnel? Què es veu? Cada persona que fa un viatge xamànic té una experiència única. Hi ha similituds, però donaré de moment una idea general perquè això és molt personal i s'ha d'experimentar. I que no se m'oblidi, cal tenir en compte que des d'un principi, en els viatges, gairebé sempre vas acompanyat d'un guia animal, que és aquell tipus d'animal de poder que t'acompanya des del naixement, ho sàpigues o no, i que no hem de confondre amb els altres animals tòtem espirituals, digue-li com vulguis, que apareixen en moments de la nostra vida, en la realitat ordinària o no, en els somnis, etc., per missatges que ens han de comunicar molt concrets, en circumstàncies molt concretes. Anirem, doncs, acompanyats d'aquest animal guia o d'un guia d'una altra figura més humanoide, però molt d'un guia animal. Un cop estem allà baix, doncs, com us dic, cada experiència és única, no només depenent de la tradició, sinó que també depenent de la persona i fins i tot en cada persona, cada viatge és diferent. Aleshores et mous per allà. I això sí, el recorregut té una durada predeterminada. Per exemple, en el viatge del tambor, tant si el toques tu com una altra persona, com si és una gravació, hi ha unes marques cap al final, sonores, perquè no t'encantis. I en un moment donat tornis a la teva realitat ordinària. Això quan us gravi el vídeo del viatge del tambor ho explicaré amb més detall. Mentrestant, allà estem per escoltar, observar i sentir, perquè d'una manera o una altra ens arriben missatges, ens arriben respostes. De vegades allò que anàvem a buscar o allò que conscientment no anàvem a buscar, però que ens cal saber i trobar. Ara anem a veure de què va el món superior. El món superior, clar, va en direcció contrària. És cap amunt i hem de trobar com anar cap amunt. Ens podem visualitzar volant, o que som portats pel nostre animal de poder, si sap volar, que pugem per un arbre, per una muntanya, etc. És el mateix, però al revés que abans. I tindràs una mica, per cert, la sensació de que vas pujant i en algun moment és com si traspassessis un vel molt fi que connecta les dues realitats. I en aquest cas concret del món superior, fins i tot es pot tenir la sensació física de que entres a un espai que és com més etèric i que t'és molt aliè. També relacionant això amb els nostres 3 nivells de l'ésser, el superior és la nostra part més divina, allà on hi ha la nostra essència, la nostra ànima, i a contactar amb aquesta part divina no estem massa avesats, per tant, ens pot ser una sensació molt aliena, com ens pot ser una sensació aliena fer aquest pas d'un nivell a l'altre. Sempre! No necessàriament. I, clar, amb més probabilitats si sou principiants. Bé, i aquí dalt què ens podem trobar? Doncs el tipus de guies que ens trobarem en general seran d'un caire més etèric, d'aspecte més espiritual, d'allò que sovint en diem els àngels, encara que no siguem cristians. Més que res per aquesta apariència i imatge que tenim dels àngels com a éssers lluminosos, que guien, que protegeixen, etc. Això en la tradició nòrdica serien els elfs. En tot cas, és aquest estil o també podem veure figures de déus. I aquí dir-vos una cosa que pot ser desconcertant. Què passa? Que en el món d'avui en dia tenim tanta informació i tanta història al darrere que potser el guia que ens comunica alguna cosa pot ser un tipus d'ésser, un déu, d'una altra tradició que no és la que practiquem o que ni tan sols coneixem. Jo em trobo molt sovint indis nord-americans i la veritat és que sóc molt desconeixedora de la tradició nativa nord-americana. Tot i així me'ls trobo als viatges. Em comunico també molt sovint amb una deessa egípcia, Sekhmet. Això és una altra cosa.
Amb el temps vaig aconseguir esbrinar qui era, perquè primer no sabia què veia, i ara no hi entraré en detall, però també he esbrinat per què m'apareix aquesta figura i per què em connecto precisament amb ella i no amb una altra. El fet és que potser no sempre ens trobarem les entitats que esperaríem o voldríem trobar, o a les que estem avasats. No passa res si veiem deïtats o sers màgics o elementals de diferents tradicions. Com us he dit, estem al segle XXI. Tenim coneixements de moltíssimes coses que quan nosaltres érem caçadors-recol·lectors ni tan sols existien perquè no havien succeït. Aleshores, aquí dalt, es suposa que es tracta d'una transformació diferent de la que podem experimentar a baix. Una transformació que transcendeix fins i tot l'àmbit psicològic i va una mica més enllà, a l'àmbit diví, a l'àmbit de l'ànima mateixa. Naturalment, en el viatge cap al món superior també tenim les marques de la durada per tornar a la nostra realitat quotidiana. Això es fa sempre, sense tenir importància quin és el destí del viatge. I quan ens adonem que s'acaba, què hem de fer? Doncs per descomptat, no sortir de cop. El que hem de fer és fer el recorregut a la inversa. Resulta que si has anat al món inferior entrant per un pou, doncs has de tornar al túnel aquell, te'n recordes? I tornar a pujar al pou, per tornar al paisatge original. Si per anar al superior, per exemple, has pujat a dalt d'un arbre i des de l'arbre pugem que t'ha portat un drac daurat a volar fins als estels, doncs has de volar cap avall amb el drac perquè et torni a portar fins a l'arbre i baixar per l'arbre fins que tornes al paisatge original. Des d'allà, a poc, tornes a la realitat ordinària. I ara em queda el món mitjà. Per què l'he deixat pel final? Perquè és el més difícil. El món mitjà és la terra que habitem, és el món d'enmig, és la terra mitja del Senyor dels Anells. La terra mitja és on som cada dia en la nostra realitat ordinària. El que passa és que quan entrem al món del mig seria com si passegéssim pel nostre mateix entorn físic real, però que està en una altra dimensió més etèria, més espiritual. I podem anar a treballar amb coses precisament de la Terra, amb els esprits de la Terra que ens rodeja geogràficament, a buscar objectes perduts, a comunicar-nos amb energies de persones, de situacions, de coses de la vida real. I per què és més difícil? Justament per això, perquè toca molt la vida real. I fins i tot quan estàs en el paisatge que posem com a punt de partida, resulta que t'has de quedar amb aquest món, però has d'anar a un altre món. Això és una miqueta difícil d'assumir i et peta el cap. Tot i l'estat de trànsit. Hem de pensar que és com si obrissis una mena de tènue cortina que permet l'accés a una altra dimensió on el pots veure des d'una perspectiva diferent i que és un món més etèric, com a través d'una musselina, no sé com dir-vos-ho. Això va bé que ho pensem abans d'anar-hi perquè no se'ns faci tan estrany. Ja veureu que quan més experiència teniu, més senzill resulta. També hi ha més possibilitats de que es produeixin intercanvis de guies i experiències entre mons. I, fins i tot, de que rebis orientació d'on has d'anar quan encara estàs començant l'estat de trànsit. Us posaré un exemple clar que és el que em passa a mi. Jo al principi em situo al paisatge, sí? Hi ha vegades que tinc molt clar quin dels tres mons vull anar. I posem per cas que hi ha un dia que estic molt cansada i tinc mal d'esquena. I penso que vull anar de cap al món inferior. Per què? Doncs perquè, a més, el món inferior és el primer on jo vaig fer un viatge xamànic, que per cert ja us explicaré un dia, perquè el primer que va ser viatge xamànic de debò, ja us ho dic ara que va ser una mica casual. Doncs aquell dia vaig sentir un alleujament extraordinari dels malestars físics que jo sentia. I just en els dies consecutius vaig tenir una sèrie de viatges allà baix en el que se'n transmutaven unes pors conscients, molt arraigades, molt fumudes, gairebé categoria fòbies. I què passa? Que després d'allò, cada vegada si no em sento bé físicament, tinc la tendència d'entrar al paisatge amb intenció d'anar cap avall. Però, amigo, hi ha vegades que com una veu, una sensació, una energia que em diu no, has d'anar cap amunt o quedar-te al mig. Les indicacions poden anar en les tres direccions i t'aconsello que les segueixis. I bé, de moment, aquests són els tres mons. Només em queda comentar-vos una coseta, i és que en moltes tradicions aquests tres mons
tenen nivells diferents a dins. Això es complica una mica, però en realitat el que ens dona és més riquesa i més possibilitats. És una cosa que està precisament molt clar en la tradició nòrdica, perquè l'eix que uneix els mons és l'arbre d'Yggdrasil. L'arbre d'Yggdrasil, a la part de dalt a les branques, té els mons que pertanyen al món superior. Al mig, a la part més o menys al mig de l'arbre, té la terra mitjana i avall, a les arrels o més avall, té els mons que corresponen al món inferior dels viatges xamànics. En aquest cas us recomano que torneu al vídeo dels 9 mons. Us posaré l'enllaç al final i consulteu-lo perquè em sembla que ja fa una miqueta de temps que el vaig pujar i aclareix una miqueta on estan aquests mons i quins són cada un. N'hi ha 9, com us he dit, i aquests estan repartits entre els 3 nivells. Per tant, quan ja tenim una mica de pràctica amb el viatge xamànic en general, se'ns obre la possibilitat d'anar a visitar entitats concretes, en espai concrets, a mons que tenen la seva pròpia significació, veure deïtats o éssers concrets per motius concrets a cada un dels 9 mons. I més endavant us explicaré tècniques i propòsits per anar a cada un d'ells, a vídeo per món perquè si no seria massa extens. Doncs aquest és el resum d'on anem amb els viatges xamànics i en el que he explicat va implícit perquè hi anem, per buscar una altra perspectiva, per trobar aquesta veu interior i per finalment escoltar els desitjos autèntics de la nostra ànima, trobar el nostre propòsit de vida i viure millor, tenir una vida la millor de les que podem tenir. Tot això que us explico és molt màgic i molt ric d'experimentar i sempre hi ha coses que et sorprendran per molta experiència que tinguis. Al mateix temps és un treball que, com us deia l'altre dia, s'ha de fer amb constància, paciència, compromís i ajut extern si cal, especialment quan es comença. I bé, més endavant, quan ens endissem en els mons d'Yggdrasil, on podem trobar específiques de la mitologia nòrdica, els anirem coneixent a tots perquè, no cal dir-ho, són fascinants i serveixen per ajudar-vos a moltes coses, ja ho veureu. Teniu ganes de fer un viatge xamànic? Us agradaria provar o ja ho heu provat? Expliqueu-me la resposta, si us plau, que m'encanta tenir el vostre feedback. A més, em nodreix. Bé, avui ja m'acomiado, us dono les gràcies, com sempre, per ser-hi. I sobretot no oblideu, si us agrada, poseu-me els likes. Si encara no us heu subscrit i el canal us interessa, feu-ho, compartiu-ho amb els vostres amics, amb aquelles persones a les que penseu que tot això els pot interessar tant com a vosaltres. Ens veiem aviat.